Una hora de bici. I ara esmorzar. Fa penona, però l'hem de despertar. Us ha passat que alguna vegada volíeu desaparèixer d'un lloc? En principi no es pot fer, però gràcies a l'edició en vídeo ja podem. Aquesta seria una desaparició normal, rotllo Goku. I aquesta seria una desaparició difuminada, per dir-ho d'alguna forma. Mola, oi? Ai, si es pogués fer la vida real. Tot i que, clar, tota la infraestructura que s'ha fet amb l'AVE i els aeroports i els exèrcits, si imagineu que us pogués la gent teletransportar, com la liaria. Bueno, quasi que millor no. Però bueno, jo per mi sol sí. Anava a marxar, però millor desapareixo. Ahir la Vicky Mama va comprar-li un paraigua de xocolata al Jan, però estava molt tip i se l'estan menjant avui. Què? A veure, que t'ajudo. Espera. És bo? Sí? Digues gràcies, Vicky Mama. Gràcies, Vicky Mama. No ploguis. I per això te'n poses al cap. Sí, però no ploguis. Molt bé, li expliquem a la mama? Sí. Vinga, anem a explicar. Mira, mama. Que me'n dones una miquetona? Sí. Senyor. Tot? Ja està. Gràcies, carinyo. Segona ronda. Avui, otorrino. Hem d'anar a l'otorrino a explicar-li que no li vam fer gaire cas amb la medicació i a veure si se'ns enfada molt o què. I li direm que, bueno, que ens ho expliqui bé i a veure què. El dibuix no m'agrada. El què no t'agrada? El dibuix. Quin? Aquell. Aquell vermell? Aquell vermell no li agrada. De quin color t'agrada? El blanc. Molt bé! Ja ho sabem tots. Si ets un seguidor del blog sabràs quin era el dia que ens ho explicava a casa ta mare. No sé com el vam titular. Com vam titular aquell blog? El dia que vam anar a Barcelona, no? Sí. No sé. Bueno, doncs aquell dia aneu a mirar i veureu... No me'n recordo. Però aneu a mirar i veureu que no li agraden els autobusos vermells, només els blaus. Mira. No has pogut? Més! Amb la boca. Més fort. Ara. Mira. Jan, per l'amor de Déu. Mira, la papa. És feliç, aquest nen és feliç. Bueno, què? Hem fet bé de papes. Hem fet bé de papes. Sí, no? Ens ha dit que molt bé, que hem fet molt bé i que fallo seu. I que podem donar-li tractament. Un mini punto a l'equip dels papes. Que li hem de donar el tractament igual, però tot i així ens ha dit que hem fet bé de no donar-li que de preguntar-li, que per això està. I que ens hauria d'haver avisat. I ara anem al saltó que li posi una indicció. No, que la iaia. Vale, pues acá la iaia. Li toca indicció fins als 4 anys. I hem de tornar? Ai, que se'm torça el cotxet. Explica quan hem de tornar. Hem de tornar al 3 de setembre, que jo vindré rodant, si ja es pensava que estava a punt de parir, doncs ja ni te cuento. Diu, bueno, pel juliol que tinguis el nen. I el juliol? Juliol. Agost, setembre. We wish. Que m'he repetit, va plantar el gall. I què? Què va fer el gall? Quiquili. I tu què et vas fer? Oh, susto, no? No, vaig plorar. Sí, una mica, oi? I qui hi havia allà? No Amb tu? sé. Estava la iaia Tere? Sí, he fet
Sí? Això va dir la iaia Tere? Que li faria això al gall? Sí. Home, era un gall una mica dolent, oi? Vull anar a la iaia. Confeti. Bueno, estem aquí amb el Jan, que m'està tirant pètals de rosa per sobre. Oi que sí? No, confeti. Bueno, però això no és confeti, això són pètals, mira. Pètals de rosa, què et sembla? No, mira, són confeti. Confeti. És el lloc i són confetis. Vale, d'acord. Què és això? Què és això? Una supermaduixa! És supergran! Jan, què menges? Maduixa. Està bona? No t'aixuguis, Vols una, que te'n renti una, Joan? Estem mirant l'Espirú petit i han anat a esquiar. Jo li explico el que la mama sap esquiar. Oi que sí que la mama sap esquiar? I això. I ara diu que on està la neu, que vol neu. Però aquí no neva, oi? No. Què menges ara? Pastanaga, mira. Oh! Que rica, Musagarra. Aquí. Oh, pastanaga. Et mossego jo, tu? Anem a mirar l'Espirú petit. Adéu, fins després. Sama. Què t'agrada l'Espirú? Sí. I mira quin malic. Ja ha mata, mira quin malic. Hola, això és com un forat. Mira quin malic. És un boquet. Dónde ver a Gamadera? Ver a Gamadera. Ver a Gamadera. ¡Wow, wow, wow, wow! Mira, cireres. Mira, cireres. ¡Ah, les fan cireres! Que riques! Jo no m'agraden. Bueno, però t'agraden les maduixes, carinyo? I també t'agraden els raves. No, el raïm no... Si m'agraden, els raves no Els m'agraden. raves no. I els tomàquets? Tomàquets. Quan siguis gran, saps què pots estudiar? Agronomia. Pots fer enginyer agrònom. Què et sembla? I tindràs una granja tota plena d'animals, gallines, porquets... Tu digue-li, quan et pregunti algú, tu què seràs quan siguis gran? Digues, jo pagès, vale? No passés. Vale. Perquè els pagesos tenen molt de terra i moltes verdures i fruites i de tot. Mira!